Gaudí no neix del no-res. És un home relat. Bé, doncs, una presentació que tindrà correspondència a la tarda aquí a Vilafranca del Penedès, aquí a Vinceum, concretament sota l'organització de PINAE. Una exposició important, bàsica, essencial, que ja el seu director general, en Joan Melero, ens havia anticipat que un dels temes importants per la Fundació PINAE i pel Penedès seria el tema, el nom de Gaudí. El Penedès amb ulls de Gaudí. I què millor que parlar amb el senyor Pere Jordi Figuerola, historiador, museòleg i cofundador de la Gaudí Research Institute. Gràcies per acompanyar-nos. Expliqui'ns una mica en què consisteix aquesta exposició. Doncs una exposició que consisteix en donar a conèixer en general el geni de Gaudí, però sobretot vinculat al territori, a la seva infantesa relacionada amb les vinyes, a la seva infantesa relacionada amb el món del vi, on Reus va ser una ciutat molt important, i com durant tota la seva vida va apareixent aquest referent de la viticultura, el mosaic de l'entrada de la cripta de la colònia Güell. A tot arreu on va estar ell va deixar sempre quan treballa amb els treballadors de la colònia, amb els obrers, que bevent vi i menjant embotits, el dia de les feines, el dia que no anava amb el Güell a menjar al Palau. Doncs tota aquesta referència és important, jo crec també, perquè ell s'estimava el territori, la natura que li va inspirar és la del territori. No coneixia massa aquesta vinculació, perquè amb en Gaudí el tenim vinculat sempre amb Reus, en Riudoms, en Barcelona i en molts indrets, no? Però en canvi aquesta vinculació amb el Penedès, amb Vilafranca i tot l'entorn, no es coneixia massa. Però aquí, gràcies a aquesta exposició, s'ha fet una cosa impensable, que no crec que es pugui repetir. S'han restaurat 3 planos del Gaudí del Penedès que no s'han exposat mai, un de les bodegues de Sitges i 2 d'una zona vinícola de Gèlida. Llavors veiem que hi ha una relació, i a més hi ha la crònica del seu viatge de l'any 80 per aquí, i sobretot el tema de les pedreres, amb el Fèlix Dosset Cosiner, que era un pedrer d'aquí, que li proveïa a la Sagrada Família, al Palau Güell, a Casa Milà, de pedra, que inclús va acabar treballant de mestre d'obres a la Sagrada Família durant una època. O sigui, Gaudí confiava en el pedrer de Vilafranca i en la pedra d'aquí. Doncs moltes gràcies per aquesta exposició ràpida, que evidentment anirem ampliant molt de curs, perquè aquesta exposició té una llarga durada. Sí, fins al 28 de juny aquí. Hi ha una segona fase, que és el Gaudí i els personatges penedessencs que la van influir molt, els germans Vidal i Valenciano, els 2 germans Milà i Fontanals, el bisbe Torres i Bages, el Manuel Trens. Això és molt important, perquè li van portar aquesta rauja de la gent d'aquí del camp. Doncs per fi ha arribat el dia d'aquesta presentació. De fet, el nom Gaudí, amb les diferents entrevistes amb el director general de PINAE, havíem parlat una exposició amb el Penedès amb ulls de Gaudí, i ara parlàvem amb el senyor Figuerola, evidentment, que pocs coneixien aquesta vinculació entre el món de Gaudí i el Penedès i les seves vinyes i el seu entorn, i que ara, gràcies a aquesta exposició, coneixerem moltes més coses. Què en diu, director general? Doncs sí, estem molt contents, molt orgullosos i ens considerem uns privilegiats d'haver pogut tenir accés a tota aquesta informació i d'haver evidenciat o poder evidenciar aquesta vinculació i aquesta influència cultural que es va produir en els 2 sentits, des de les persones del territori del Penedès cap a Gaudí i de Gaudí cap al territori, a través de les diferents vivències, a través dels diferents continguts que es podran veure en aquesta exposició, inèdita en quant al seu format, inèdita en quant als seus continguts, inèdita en quant a la quantitat d'elements que evidencien això, la visió de Gaudí com a geni universal, inspirat amb elements naturals propis del territori i també els vestigis que evidencien la seva aportació tant a nivell arquitectònic com també des de la pròpia producció vitivinícola, les catedrals del vi, el celler Güell i elements que són plenament visibles i que volem deixar una evidència fàcil perquè en aquest cas les podem visibilitzar i mostrar al públic en general. Com arriba aquest vincle entre Gaudí, la Fundació PINAE i tirar endavant aquesta exposició? Suposo que és un tema prou laboriós, no? Doncs sí, portem molts mesos treballant en aquest projecte. A més, bé, el fet de
que aquest any és l'any Gaudí, l'any del centenari de la seva mort. Aquesta exposició s'engloba dintre dels múltiples actes que es faran com a conseqüència en aquest any Gaudí, i bé, és una exposició que ens apropa a la Gaudí Research Institute i vinculada amb la Càtedra Gaudí, amb un nivell, amb una trajectòria impecable de caire internacional, i que ens ha aportat una visió del geni universal que és Gaudí, el nostre geni universal, inèdita, increïble, multifacètica, polifacètica, el Michelangelo català, vull dir que és realment una descoberta, pels més neòfits, brutal, que té una visió no només acadèmica, sinó popular. El que pretenem és apropar aquesta cultura a tota la gent en general. Bé, doncs ara sí, parlem amb el president. Per cert, nou president, el que saludem cordialment en aquesta primera entrevista per Grup Terramar amb en Raimon Olivella. Gràcies per acompanyar-nos i enhorabona per aquesta gran exposició que compartiu i que, podríem dir, feu un vincle important amb la Fundació Pinar i Vinceu. Moltes gràcies per les felicitacions, ja fa quasi un any, però no havien tingut l'ocasió. No havien tingut l'ocasió, i és un plaer. Doncs per nosaltres, com a Vinceum, és un autèntic honor el fet de formar part de tota aquesta iniciativa, perquè d'alguna manera tots coneixem a Gaudí. Quan ens ve al cap a Gaudí, tots ens venen la idea, tots aquests edificis que ell va fer, que estan bàsicament a Barcelona i arreu de Catalunya i alguns punts a Espanya, però els més coneguts estan a Barcelona. Però desconeixíem probablement aquesta faceta seva que estava lligada amb aquest món rural, aquest món que ell va conèixer quan era petit, quan era jove, ja sigui perquè ell va néixer a Riudoms, però després va passar moltes èpoques de la seva infantesa amb el territori, diguem-li, fora de Barcelona. De fet, es va criar allà, i el Penedès, que li venia també d'una nissaga, diguem-li, per part de mare. I això és el que descobrim aquí, però són coses aquestes que probablement no sabem, no? Però també ens lliga amb el fet d'estar en aquest entorn rural, amb el territori, i amb el món vitivinícola, que és d'alguna manera el que ens lliga aquí al territori del Penedès, el va ajudar a formar part d'aquest univers, d'aquesta manera d'entendre el món i l'art que tenia tan personal i tan única el Gaudí. Bé, doncs una exposició i uns vincles realment que potser molta gent, clar, és el que ara comentaves, que Gaudí, Reus, Riudoms, Barcelona i altres entorns, en canvi el Penedès era potser el gran desconegut. Sí, la veritat és que a nivell, diguem-li, el que queda clar amb aquesta exposició és que ell tenia el Penedès, o l'entorn, diguem-li, vitivinícola que tenia el Penedès, el va ajudar una mica a inspirar-se. Poca cosa es va fer que el Penedès, el que sí que queda molt clar, i més a més hi ha aquí planos i tal, que ja convidem a la gent que vingui i que en gaudeixi d'aquesta exposició, que realment és molt interessant. Doncs també hi ha un planell, diguem-li, d'una bodega, i tot es fa referència a unes bodegues que es van crear el 1870, crec, amb el senyor Güell, que són aquestes bodegues, diguem-li, del Garraf, que realment estan molt aquí referenciades. És que, evidentment, a part del món de Gaudí, es parla de gent molt il·lustre, deixebles seus, ajudants seus, col·laboradors seus, gent que va fer molta feina, també. Sí, la veritat és que sí. Ell va ser una mica el que després va donar el pas a tota una sèrie d'arquitectes que van fer història i que també coneixem realment des de Miralles fins a Puig i Cadafal, vull dir, tota una sèrie d'arquitectes que han format part de la nostra història. Doncs gràcies, perquè penso també que és una bona vinculació que referma aquests vincles entre Pinae i el Vinceu. Sí, evidentment. Nosaltres estem encantats de col·laborar amb Pinae, estem alineats amb aquesta idea de divulgació de la cultura, i a més m'agradaria fer esment que és una exposició que està pensada perquè sigui per tot tipus de públic. O sigui, tant per la gent que d'alguna manera està ja interessada i que té unes nocions clares del que seria el món de Gaudí, com també gent i joves que també que es volen introduir-se amb aquest coneixement. Gràcies, Raimon Olivella. Moltíssimes gràcies a vosaltres.